El thriller, per explicar-nos una història intimista de personatges reconeixibles, Mai Weiwei recupera el salgot més independent, atrevit i rebel. L'autor de Mater Amatissima canvia el 35 mm per la càmera digital per donar-nos una lliçó de cinema autèntic. Hi ha gent que diu que la càmera es mou molt ràpid, però clar, sempre t'ho diu quasi gent de 60 anys, de 20 no t'ho diuen. Ens hem acostumat a llegir molt més ràpid les imatges, no? I llavors, jo crec que en aquest sentit també és cap on van les coses. Jo personalment no penso que torni a tocar mai més els 35 mil·límetres, perquè només trobo avantatges a fer les coses així. I ahir casualment llegia una entrevista amb David Lynch que deia exactament això, que des que havia descobert les camaretes aquestes, que l'altre, que ja ho faran els estudis engrossos. La revolució digital arriba al cinema. Cada vegada són més els professionals que s'apunten a la càmera d'alta definició, petita, econòmica i manejable. Així, els directors independents poden filmar la pel·lícula a la seva manera, sense lligams econòmics ni estètics que afectin el resultat final. I això és el que ha fet Josep Antoni Salgot, rodar la seva cinquena pel·lícula a la seva manera. Mai Weiwei explica la història d'en Marc, un narcotraficant que després de passar 15 anys a l'Argentina i tornar a Castelldefels, intenta deixar la seva dubtosa professió. Vol portar una vida legal i dedicar més temps a la seva dona, la seva filla i al seu germà. Però això serà bastant difícil amb l'arribada del seu pare, que pateix Alzheimer. L'entorn familiar, lluny de serenar-se, es va enrarint cada vegada més. Mai Weiwei és un drama intimista, on l'ombra del thriller és només una excusa per reflectir els problemes que viu aquesta família. Sílvia Marsó, que interpreta la dona d'en Marc, ens desvetlla la metàfora que amaga el film. Estàs embarassada. L'excusa perquè tot es desenvolupi d'una manera caòtica fins a arribar a aquest punt de viatge que tots els personatges decideixen en un moment determinat iniciar una nova vida és l'aparició del personatge del pare, del més gran, que arriba amb un Alzheimer bastant fort. A través d'aquest personatge es veu com els que no teníem l'Alzheimer som els que estàvem més incomunicats. I és una metàfora de com estem actualment en la societat. El personatge de la Sílvia, així com el de la resta d'actors i actrius del repartiment, són víctimes d'un món modern que va massa de pressa. Mai Weiwei és un bon mirall de la societat actual. Tot això m'està gustant molt. Per a mi, la pel·lícula és una pel·lícula contemporània, una pel·lícula que no se centra ni en la enfermedad de mi padre, ni en el narcotráfico, sino que más bien habla de sentimientos, de incomunicación, de soledad, habla de las miserias que tenemos los seres humanos. Y sí, estoy de acuerdo en que tiene que ver con todo esto que me estás diciendo, de la velocidad en la que vivimos, de agarrarnos de las cosas para salir adelante. No hi havia manera de fer-lo pujar. Podries haver avisat amb aquest temps. Teresa, què et passa? Res. Només han estat 5 minuts. Res. L'actor argentí Ariel Casas és Marc, el personatge que mou tota la història de Mai Weiwei. Josep Antoni Salgot el va escollir després de diversos càstings i li va fer prendre el text del film en català per enfrontar-lo al paper d'un noi de Castelldefels que ha viscut 15 anys a Buenos Aires. Visca la immersió lingüística. Li volem dir nothing, res. Nothing. Mi personaje vivió 16 años en Argentina, porque es como un catalán que se le pegó el acento argentino, no un argentino que se le pegó el catalán. Y aparte porque había que justificarlo, porque por más bien que lo hubiese podido hacer el catalán, siempre el acento lo iba a tener, porque creo que es como con el inglés. Por más que hables bien inglés, el inglés que te escucha dice este lo aprendió en España o en Rusia o en Argentina o lo que sea. A no ser que haya sido un colegio bilingüe desde pequeño y lo tienes como idioma original, digamos, pero no era mi caso. No tenía ni idea de ninguna palabra en catalán. Ara la disco també és teva. Ets el fill de puta més desgraciat que he conegut mai. Impregnar-se de personatges emocionalment tan complicats no és gens fàcil. Per això tot l'equip va dedicar moltes jornades als assajos. Per la jove Susana Fawaz, que debuta al cinema interpretant a la filla d'en Marc, aquesta preparació prèvia va ser essencial per aconseguir una bona complicitat entre els actors del film.
no tengo collons d'anar. I els assajos també van servir per crear llaços entre nosaltres, que després s'han vist a la pel·lícula. S'han creat molts llaços convivint durant tant temps tots els actors, que això no es fa normalment a Espanya, val? Pues, ha fet que després es vegi reflectat en la pel·lícula aquests llaços i, aquest, i a l'hora de rodar tot anava molt més a més, tots coneixíem de què anàvem tots, no? Però què fan? Ei, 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 ei. Ei, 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 però què collons fan? Ei, mira, que m'ha My Way és una pel·lícula honesta, directa, que no amaga les seves intencions en cap moment. Nosaltres la definim com una pel·lícula autèntica. Què li sembla l'adjectiu, senyor Salgot? Sí, sí, a mi m'interessen les pel·lícules que contenen algun tipus de veritat. No necessàriament que siguin realistes, però que contenen algun tipus de veritat. I d'honestitat, diguem. De trucos ja n'hi ha prou a la vida. I llavors sí, sí, és una pel·lícula sentida i que el que sí he tractat és de ser honest a mi mateix, amb el públic, i de que els sentiments fluïssin de debò. Si no és des de la veritat, els sentiments són molt... molt, molt difícilment t'arriben, bueno, t'arriba entreteniment o t'arriba pues, aquesta realitat ensucrada de les comèdies americanes, Chico conoce chica i això, però que no és, a mi no és el que m'emociona del cine. Els marins, ses algues tornen verdes i brillen ses estrelles que ja s'ha fet de nit. Doncs això, una pel·lícula autèntica, com el seu director. Aquest infant terrible del cinema català torna a despullar la realitat a través de la seva càmera. Les actrius i actors de My Way es senten uns privilegiats per haver treballat amb ell. Ses algues tornen verdes i brillen ses estrelles que ja s'ha fet de nit. És una terra descontent, no? I llavors això es nota. També està bé, que es deixin de fer pel·lícules, hi ha també una onada fa, bueno, fa i no, i ara mateix, de pel·lícula frívola que no va enlloc i del riure pel riure que no sé fins a quin punt són interessants, no? Vull dir que tenen una vida tan curta i aporten tan poc que no valen la pena, no? M'interessa molt més aquest tipus de feina. I quan vaig veure Matèria Amantíssima vaig quedar molt penjada d'aquella pel·lícula, em va impactar molt, perquè Toni Salgot dirigeix i planteja les pel·lícules des de les emocions. I My Way, si tinguessis que dir l'argument es queda curt. Per mi és la primera experiència, no?, que tinc com a actriu en una pel·lícula. I jo crec que no podia caure en millors mans, no? Perquè en Toni, a part de ser molt savi, la pel·lícula que ha fet és molt íntima i l'ha compartit, l'ha fet molt nostra. Y así logré seguir. Amb el My Way versionat a la pel·lícula per Jaume Sisa i Dolo Bertran, acabem el reportatge. És la nostra manera de posar-li punt i final. I vosaltres, a la vostra manera, també podeu recolzar el cinema independent rodat a casa nostra anant a veure l'última pel·lícula d'aquest etern descontent, segons paraules de Jordi Sánchez, que és Josep Antoni Salgot. Ah! On està la teva suor? Carvalho, Calví i